La cinquena esmena a la totalitat ha estat presentada pel subgrup de Solidaritat Catalana per la Independència i té la paraula per la seva defensa l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor conseller d'Economia, senyors i senyores consellers, diputats i diputades del Parlament de Catalunya. El Parlament de Catalunya va aprovar recentment, a instàncies de Solidaritat Catalana per la Independència, una moció que declarava com a irrenunciable el dret a l'autodeterminació del poble català i reconeixia el Parlament com a la seu legítima de la sobirania de Catalunya. En virtut d'aquesta resolució, i essent el Parlament de Catalunya la seu de la sobirania del poble català i creient que aquest Parlament de Catalunya és la seu de la sobirania del poble català, Solidaritat Catalana per la Independència no acata la submissió a Espanya i presenta avui, com a esmena a la totalitat als pressupostos de la Comunitat Autònoma de Catalunya, els pressupostos de l'Estat propi. Per què diem que els pressupostos de l'Estat propi són els pressupostos reals de Catalunya i no ho són els pressupostos de la Comunitat Autònoma de Catalunya, els pressupostos de l'espoli fiscal que presenta Convergència i Unió amb el suport del Partit Popular? Perquè els pressupostos de l'Estat propi incorporen el 100% dels ingressos per impostos directes i indirectes que paguen els ciutadans de Catalunya i incorporen la totalitat de despeses que podríem portar a terme si disposéssim del 100% dels ingressos dels impostos que paguen els ciutadans de Catalunya. Per contra, els pressupostos de l'autonomia, els seus, els pressupostos de Convergència i Unió, no incorporen els 20.000 milions d'euros d'espoli fiscal d'impostos que paguen els ciutadans de Catalunya, que se'n van a Madrid, que ens pren Madrid i que no tornen al nostre país per poder portar a terme les polítiques públiques, les despeses que avui el país necessita. Obliden aquests 20.000 milions d'euros, que representen quasi la meitat de tots els impostos que paguen els ciutadans de Catalunya en un any. Vostès els obliden, els amaguen, fan com si no existissin aquests 20.000 milions d'euros. Bé, que posa vostè, senyor Andreu Mas-Colell, allò que ens deu l'Estat espanyol pel fons de competitivitat? Allò que ens deu l'Estat espanyol per la disposició addicional tercera? Però no posa allò que ens pren l'Estat espanyol, els 20.000 milions d'euros d'espoli fiscal d'impostos que se'n van a Madrid i que no tornen. Per què no ho incorpora vostè en els pressupostos de l'autonomia? Els pressupostos de l'Estat propi que hem presentat nosaltres sí que els incorporen. Sí que expliquen què faríem amb aquests recursos addicionals. Sí que expliquen com podríem sortir de la crisi, com podríem fer polítiques socials, com podríem generar dèficit zero. No són diners pagats pels catalans, aquests 20.000 milions d'euros que es fan a Espanya i no tornen, que se'n van a l'estat espanyol a fer altres polítiques en d'altres territoris de l'Estat i que no tornen a Catalunya, doncs són diners que el Parlament, si és la seu de la sobirania del poble català, ha de reconèixer i ha d'incorporar en els seus comptes públics. Escrivia un autor de referència per molts dels que votaran el pressupost de l'autonomia, el pressupost de l'espoli fiscal, Friedrich Hayek. Quan l'Estat controla la vida econòmica, és possible una política de despiadada discriminació contra les minories nacionals, mitjançant instruments de política econòmica, sense infringir mai la lletra de la protecció estatutària dels seus drets. Això és el que avui està passant aquí al Parlament de Catalunya. Una despiadada política de discriminació econòmica per part de l'Estat espanyol que es validarà amb aquests pressupostos que no incorporen tots aquests recursos que se'n van a Espanya i que no tornen al nostre país. Tenim una autonomia política, sí, però de què ens serveix quan és l'estat espanyol qui controla la vida econòmica? Ens pren els nostres diners, ens escanya i ens emproveix i porta el país a unes retallades que estan creant un problema social de primer ordre, econòmic de primer ordre i que estan posant en risc la cohesió social del nostre país. L'estat espanyol recapta el 95% dels impostos i cotitzacions i es queda el 40% de tots els ingressos. De cada 10 euros que paguen els catalans i les catalanes amb impostos, 4 se'ls queda a Madrid, se'ls queda a l'estat espanyol i no tornen ni tornaran al nostre país. Amb aquest espoli fiscal que podríem recuperar essent un estat propi, amb aquests 20.000 milions d'euros que podríem recuperar essent un estat propi, podríem incrementar
els ingressos en un 91%. Pràcticament podríem doblar els ingressos de la Generalitat de Catalunya. Podríem incrementar les despeses un 55%, i tot a dèficit zero, equilibrant ingressos i despeses als 42.000 milions d'euros que representaria que el 100% dels impostos es quedessin al nostre país. Podem incrementar la despesa en salut un 27%, en infraestructures un 324%, les de cultura en un 23% i les polítiques d'empresa i ocupació en un 62%. Per contra, què és el que se'ns proposa avui? Una retallada del 7% en despeses socials, una retallada en la inversió en recerca i desenvolupament, una retallada en la inversió en polítiques d'ocupació i d'ajudes a les empreses, en un context on hi ha 724.000 aturats al nostre país, que hauria de generar un autèntic debat nacional sobre com ajudem a la ciutadania d'aquest país, d'aquests 724.000 aturats, a trobar feina, a poder generar el seu propi projecte de desenvolupament personal, i per contra estem aplicant unes retallades totalment injustes, fruit de la subordinació en la que la política catalana ha caigut respecte als poders de l'estat espanyol. Quins pressupostos prefereix, senyor Andreu Mas-Colell? Els pressupostos que vostè presentarà, els d'una autonomia escanyada, els d'una autonomia esgotada, els d'una autonomia empobrida, els d'una autonomia amb crisi econòmica, o els pressupostos dels que podrien ser un estat ric, un estat pròsper, un estat que podria generar ocupació, un estat que podria invertir en recerca i desenvolupament, un estat que li permetria a vostè ser ministre d'Economia i estar al Consell de Ministres de la Unió Europea i no haver d'anar com a conseller a pidolar a Madrid a que ens deixin endeutar. Està subordinat a una ministra incompetent d'Economia, la senyora Salgado, que ha portat l'estat espanyol a la crisi més profunda i arrossegant Catalunya a la crisi més profunda de la nostra història. Aquest és el dilema que avui té aquest Parlament i que té el nostre país i que no s'afronta, i que amaguem el cap sota l'ala. Són els pressupostos, parlem clar, d'enrifar-se'n. A tots plegats se'ns estan enrifant. Vostè mateix reconeix en els pressupostos que ens presenta que l'estat espanyol ens deu 2.558 milions d'euros. 2.558 milions d'euros que ens deu l'estat espanyol, i alhora vostè ens diu que el projecte estratègic del govern de la Generalitat és el pacte fiscal en la línia del concert econòmic que ens ha de donar el proper govern de l'estat espanyol, que probablement farà el Partit Popular i amb majoria absoluta. Què és més realista? Perquè segur que quan vostè surti a aquesta tribuna ens dirà hem de ser realistes, hem de fer un pressupost realista, hem d'estar en la línia del que podem fer. Què és més realista? Anar cap a l'estat propi, com han fet més de 150 nacions des de la Segona Guerra Mundial, podent aprovar els pressupostos de l'estat propi. O un pacte fiscal en la línia del concert econòmic, quan no ens paguen ni el que ens deuen amb el model de finançament que ja està en aquests moments en vigor i que s'haurà de negociar amb un Partit Popular probablement amb majoria absoluta. Què és més realista? Prou d'enganyar la gent, prou d'enganyar els ciutadans de Catalunya, prou de dir-los que és possible avançar en el marc d'un estat espanyol que no ens paga el que ens deu, que ens escanya i que no aconseguirem reduir l'espoli fiscal perquè no serà possible aquest pacte en la línia del concert econòmic. Senyor Andreu Mas-Colell, afrontem d'una vegada per totes la realitat. Són uns pressupostos que agreugen la crisi social i la crisi econòmica. Es retallen 1.135 euros en educació, en sanitat, en ajudes a les famílies. Els pressupostos de l'estat propi podríem incrementar aquestes partides en educació, en sanitat, en ajudes a les famílies en 4.400 milions d'euros. No havíem d'haver aplicat aquestes retallades si fóssim un país normal. No podem construir un país amb més de 1.000 barracons. No podem construir un país amb més de 1.000 barracons. No podem construir un país amb les llistes d'espera a la sanitat, que provoquen dolor, que provoquen més malaltia, que provoca gent que es queda pel camí. No podem construir un país així. No podem considerar-nos un país avançat en aquestes circumstàncies. No podem construir un país avançat retallant recerca i desenvolupament, retallant infraestructures, retallant ajudes a l'ocupació i a les empreses. No podem construir un país avançat així. No podem construir un país avançat així. Les inversions del pressupost que vostè presenta ens aboquen a la crisi econòmica i vostè mateix ho reconeix. El govern admet que l'austeritat frenarà el creixement econòmic. Vostè mateix ens està dient que l'austeritat frenarà el creixement econòmic.
Si el que necessita avui el país és precisament el creixement econòmic, poder crear ocupació, poder crear empresa. És que si no hi ha creixement econòmic, senyor conseller, l'any que ve vostè ens presentarà uns pressupostos amb més retallades i encara amb més dèficit, perquè si no hi ha creixement econòmic no hi ha ingressos fiscals, i si no hi ha ingressos fiscals hi ha més dèficit i més retallades. I així fins quan? Aquesta és la pregunta. Fins quan el país podrà aguantar aquesta situació? Uns pressupostos que, reconeguem-ho, ens porten a la fallida financera i al risc d'intervenció. Malgrat les retallades, es genera un dèficit de 5.400 milions d'euros, el que representa el 2,66% del PIB. I vostès diuen, és menys dèficit que l'any passat. Però el que vostès no ens diuen és que és el segon dèficit més gran dels últims 30 anys del pressupost de la Generalitat de Catalunya. El segon dèficit més gran, amb el 2,66% del PIB del dèficit. Vostès han d'aixecar 10.000 milions d'euros dels mercats financers internacionals per poder pagar el venciment del deute i per pagar el nou dèficit que vostès mateixos estan generant. Paguem 1.400 milions d'euros d'interessos enguany, 1.400 milions d'euros, quan l'any 2005 es pagaven 500 milions d'euros d'interessos. Anem cap a un procés d'africanització del pressupost de la Generalitat de Catalunya, on els pressupostos de determinats països africans gairebé el 40% s'han de destinar a pagar els interessos pel deute acumulat. Aquí anem un creixement exponencial que ens porta a haver de pagar uns interessos cada vegada més alts que s'estan menjant el propi pressupost, que acabaran a uns nivells absolutament insuportables. En aquests moments es paguen més interessos que el pressupost que tenen 5 departaments de la Generalitat de Catalunya. Més interessos que el pressupost que tenen 5 departaments de la Generalitat de Catalunya. I l'any que ve què seran? 6 departaments que tenen un pressupost inferior que el que haguem de passar de pagar amb interessos? 7 departaments? 8 departaments? És que al final tots seran interessos el que haurem de pagar en el pressupost de la Generalitat de Catalunya? Estem en un cercle viciós. Ho diuen els economistes solvents d'aquest país. Retallada pressupostària, menys creixement econòmic, menys ingressos fiscals, més dèficit, més interessos, menys pressupost, menys creixement econòmic, més retallades socials, més dèficit i més interessos. Aquest és el cercle viciós en el que en aquest moment ha entrat la Generalitat de Catalunya i això és altament preocupant. Com és altament preocupant la nacionalització espanyola de les caixes d'estalvi que es pretén per aquest estiu. L'estat espanyol no en té prou en quedar-se els nostres recursos fiscals, els nostres impostos, sinó que ara també es vol quedar amb els nostres estalvis. No en tenen prou. La voracitat espanyola no té límits. No n'hi ha prou amb els nostres impostos, ara es volen quedar amb els nostres estalvis. I què farà el govern de la Generalitat? Intervindrà la Generalitat per aturar la nacionalització espanyola de les caixes d'estalvis? Intervindrà el govern de la Generalitat perquè sigui el govern de la Generalitat qui entri en els òrgans de direcció d'aquestes caixes d'estalvi? I llavors ja prendrem totes les mesures que calgui perquè aquests directius i aquests dirigents de les caixes d'estalvi que no han fet les coses ben fetes paguin també pel que han fet i per la mala gestió. Però ho ha de fer la Generalitat de Catalunya. No permetem que l'estat espanyol entri en aquesta situació. I acabo amb una reflexió que volem transmetre des de Solidaritat Catalana per la Independència a tota la cambra. Cada any presentarem els pressupostos de l'estat propi. Cada any confrontarem els pressupostos de l'estat propi amb els pressupostos de l'autonomia política. Cada any vostès tindran l'oportunitat de votar els pressupostos de la prosperitat, els pressupostos de la dignitat, els pressupostos de l'autoestima i de deixar enrere d'una vegada per totes el pressupost de la pobresa, el pressupost de l'espoli, el pressupost de la subordinació. Cada any, fins que un dia aquest Parlament de Catalunya votarà la llei de declaració d'independència i votarà els pressupostos de l'estat propi. Llavors serà quan tots plegats començarem a escriure les millors pàgines de la nostra història com a poble i deixarem enrere aquesta etapa de fallida, de malson, que ens està en aquests moments amarant a tots i preocupant també la ciutadania. Moltes gràcies.